L'Escola Paidós de Sant Fruitós de Bages celebra enguany la 20a edició del Torneig de Pasqua Memorial Martí Oribe, una competició molt reconeguda a les comarques centrals i que acollirà gairebé un miler de nens i nenes. És molta il·lusió, hi ha un 20è Torneig de Pasqua Paidós 2017, que porta el nom del Memorial Martí Oribe. Hem dividit el torneig aquest matí aquí a l'escola, fem una trobada d'escoles de bàsquet de les comarques centrals, 22 equips, des de Navàs fins a Sant Vicenç, Solsona, Escola Joviat, La Salle, Sant Fruitós, Igualada, Òdena. La 20a edició estrena el logo de l'alumne de quart d'ESO Júlia Uribe Pretel i està capitanejat per Paula Uribe, Pau Morales, Àlex Ballesteros i Anna Moliner. El primer any vam començar amb minibàsquet i futbol, 8 equipets. Vam trobar que per Pasqua hi havia un 8 dilluns, dimarts i dimecres de la gent de poder deixar els nens i s'ha anat transformant cada any. Vam arribar amb un èxit al 10 aniversari, del 10 al 15 vam fer un altre model i del 15 al 20 tota una sèrie de gent jove encapçalada pel Carles Uribe i Joan Girena ho van tornar a dinamitzar. Aquest any, per diferents motius, no podem tindre ni el Carles ni el Joan i tots aquests monitors joves encapçalats per la Paula, el Pau Morales, l'Àlex Ballesteros i tots els monitors doncs han tirat el torneig endavant. Creiem que fer-ho el dissabte al dematí aquí al Paidós dona molt potencial, els nens a més de jugar a bàsquet tenen l'escola oberta i després el camp de futbol i el pavelló amb les magnífiques instal·lacions que tenim. Molt content de poder haver arribat a 20 anys i poder-ne continuar molts més. El torneig l'organitza l'Associació Esportiva Paidós, que engloba i ajunta les forces de tot el teixit esportiu de Sant Fruitós de Bages. El referent, diguéssim, del bàsquet d'aquí a Sant Fruitós és a l'Escola Paidós, i sempre hem intentat ajudar, no només en bàsquet, sinó també en voleibol i en futbol. En futbol tenim un acord amb el fruitosenc, amb l'Escola de Sant Fruitós de futbol, i en vòlei bàsicament ho portem tot nosaltres, excepte quan són més grans que passen a l'ASFE. Així, en aquest torneig hi ha diferents esports. La competició va arrencar ahir amb una trobada d'escoles de bàsquet de la Catalunya Central a les pistes del Paidós. Diumenge al matí es juga el torneig de futbol on hi participen equips de categoria escolar i prebenjamí i al pavelló municipal seguirà el torneig de bàsquet en categoria mini i preinfantil masculí. Dilluns tancarà el torneig de bàsquet als jugadors i jugadores infantils.